Bon dia, nins i nines, com estàu? No sé si sabeu que ja ha arribat la primavera i no sé si teniu una terrasseta, un balconet o des de la finestra podríeu guaitar al carrer i veurem si hi ha arbres o què tenim de verd a la nostra ciutat, on el poble on viviu, i també les plantetes que potser teniu dins que vostra. I si vos fixeu, ja comencen a sortir flors, estan més verdes, i tot això és perquè ja arriba la calor i la primavera. I també, si pareu atenció en les orelles, i com que ara no hi ha molt de renou, potser poden sentir els gorrions i altres ocells que comencen ja a cantar i que els poden sentir molt. A les 8, a l'hora que aplaudim, si mireu en el cel, segurament començareu a veure ja les orenetes que venen ja cap a Mallorca. I bé, per celebrar tot això, podríem ballar el bolero de primavera, que és un bolero molt guapo, de música nostra. És a dir, que vos prepareu, escalfeu una miqueta, si sou germans us poseu junts a ballar i anem a ballar un poquet, sí? Vinga, començarem fent bolset, Hivern que ve cap al vestit de nit, cosí de vent, duent ses hores des del vent, que vol ets benvingut vestida de sol i segur, que escoltes les flors vermelles i tens presó de pluja suau, la que vos ha agradat? Bé, el podeu repetir totes les vegades que vulgueu. I això, esperant que estigueu bé. Si ens voleu enviar qualque vídeo, estarem contents perquè nosaltres ja tenim moltes ganes de veure-vos, sí? Ja hem vist els vídeos que ens envieu, Això era un un besito molt gran. que era rellotger.